Cada mes vas pagant amb molt d'esforç les coses importants que la teva família i tu necessiteu. Però un cop a l'any ve l'Ajuntament i et destrossa el pressupost per cobrar-se la seva part. A Barcelona, Palma de Mallorca, València, Alacant i altres grans ciutats, els candidats del Partit Llibertari tenim un compromís tan ferm com senzill. Baixarem l'IBI fins al mínim que la llei permet. Aquest 24 de maig, vota per una ciutat lliure. Vota Partit Llibertari. Vota feliç.